Hola, què tal? A 21 de març que estem avui. Per fi divendres. O no. Informació de servei. Dia de precipitacions i una cota de neu que es situa als 2.500 metres al matí. A partir del migdia hi haurà una entrada d'aire fred que provocarà un descens a la cota de neu fins als 1.500 metres. A la tarda, la cota de neu remuntarà fins als 1.800. Anem a les notícies. Atenció, perquè Protecció Civil va activar dijous a la tarda fins a aquesta tarda una alerta per perill de forts allaus, nivell 4 sobre 5. El perill 4 es preveu que es mantingui, com deia, fins al divendres a la tarda. Vigileu i aneu en compte els que us agrada anar per fora pistes. Més coses. El Consell del Comú d'Escaldes-Engordany ha aprovat l'ordenació d'ajut pel foment i suport del petit comerç a la parròquia. L'objectiu de la normativa és ajudar els petits negocis de la parròquia mitjançant la bonificació dels tributs relacionats amb el comerç. En concret, el Comú bonificarà el 25% de l'impost d'erradicació d'activitats comercials, empresarials i professionals, la taxa per la instal·lació de rètols comercials, la taxa pel servei d'higiene pública, la taxa per servei d'enllumenat i la taxa per les instal·lacions de terrasses, o sigui que es quedarà gairebé sense taxes. Més coses, s'ajorna fins al 6 d'abril la calçotada popular que s'havia de fer aquest cap de setmana a l'aparcament de Prada Casadet d'Andorra la Vella, degut a la previsió de pluges. O sigui, que els més de 6.000 calçots que es prepararan caldran posar-los a la nevera perquè es conservin. Jo que estava fent espai a la panxa... Bé, ho deixem aquí. Dilluns ens tornem a posar. Bon cap de setmana. Adeu!